On és Déu quan estic patint? Mai veig Déu quan les coses em surten malament. Aquest Déu no m'estima. Potser en algun moment de la teva vida has pronunciat aquestes frases. En els moments de tempesta és molt difícil creure que Déu és amb tu, al teu costat. Al llibre de Salms trobem el Salm 34, verset 18, que diu així: El Senyor és a prop dels cors contristats i salva els afligits d'esperit. Déu sempre és al teu costat, però respecta la teva llibertat per deixar-lo actuar plenament a la teva vida. Tot depèn d'una invitació, de tu i de mi, de deixar-li fer la seva obra en la nostra vida i de permetre-li que realment ens tregui d'aquesta tempesta on ens trobem actualment. El seu amor per tu és tan gran que en múltiples ocasions ja ha intervingut enmig de les nostres tempestes. Una de les coses meravelloses que succeeixen quan un convida a Jesús a ser el Senyor de la teva vida és que ell et mostra totes les ocasions en què va intervenir a favor teu i a favor meu. Ell actua en la vida de tothom, però només qui l'escolta pot reconèixer la seva obra. Nosaltres només coneixem el nostre passat i el nostre present, però Déu coneix també el nostre futur. Aquesta tempesta que estàs atrevessant o la propera que vindrà té com a resultat que siguis conscient que ell és al teu costat, esperant la teva invitació. Tal com diu el Salm que hem llegit, ell salva els abatuts d'esperit, els que reconeixem que no podem fer res sense Déu, que no podem fer res sense Jesús, i això és una benedicció que ens ensenya el seu Sant Esperit i que ens convida a dir la següent oració. Déu, estic cansat de ser jo qui hagi de mantenir el control de la meva barca en les tempestes de la vida. Vull conèixer-te com el capità de la meva vida, que siguis tu qui governi la meva barca i em donis pau enmig del dolor. T'entrego la meva vida, Jesús, i et convido a ser el Senyor d'ella. Porta'm, sisplau, a bon port i condueix la meva vida a través del teu Sant Esperit. En el nom del teu estimat fill Jesús. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.